un projecte que connectarà la Serra Calderona fins a la mar en un corredor verd de 44 quilòmetres. Per a posar en valor el paisatge d'esta zona i, a més, millorar la canalització de l'aigua per a evitar desbordaments quan plou amb força. Projectes experimentals per a posar en marxa solucions basades en la natura. No confiar tant en la enginyeria dura, sinó anar posant en marxa mecanismes de regulació i, en aquest cas, per a la regulació d'inundacions. La primera fase netejarà i recuperarà la vegetació natural de la zona més danyada, als termes de Montcada, Alfara del Patriarca i Bétera. Moltes zones que s'han convertit en abocadors i que són zones que s'han de netejar per poder deixar el riu sec en les condicions que requereix per a que tornem a veure brollar l'aigua i que l'aigua estiga neta i siga una zona que podem gaudir entre totes i tots. Era una reclamació constant de diversos col·lectius ecologistes i veïnals. A dia d'avui això no es pot continuar permetent, perquè continuen abocant empreses i particulars i és contra el que volem lluitar. Això ja porta molts anys demanant una protecció digna per a la zona, igual que se protegeix qualsevol parc natural, que se li doni la protecció que mereix. També millorarà la mobilitat sostenible entre els municipis connectant espais de valor cultural com l'Horta de València. A configurar una xarxa que connecta sobretot en els nostres pobles i en la resta de recursos turístics que van estar disponibles. Esperem que en pocs anys puguem tindre tot el Carraixet. És el primer pas per a recuperar per fi el Carraixet.